Es titula Desitgem i és una de les 6 instal·lacions que s'han pogut veure a la Mostra d'Art Urbà de Granollers, que aquest dissabte s'ha instal·lat a Rocaumbert. Un any més, aquesta trobada ha servit per reunir artistes plàstics i visuals al voltant del concepte de la fàbrica, aprofitant el passat tèxtil del recinte. Està fet amb coixins en referència al teixit, perquè això era una fàbrica tèxtil, i una mica també perquè el coixí és on posem la part més íntima, no? Aquell moment on posem les coses que desitgem, no? Llavors el desig és com desig com a motor o desig que ens va a la favor o a la contra, i és una mica treballar com els desitjos que tenim tots. Una altra instal·lació era aquesta, una malla gegant que simbolitza el teixit i que recorda un teler. Primer vaig fer la pasta de paper, primer és feta la base i després ja ha fet el concepte. De petits trossets, com si fos una malla, es fa l'obra sencera. Però la idea era aquesta, petits trossets que tots junts un col·lectiu forma una gran malla. Aquestes instal·lacions s'han pogut veure durant tot el dia als carrers interiors de l'antiga fàbrica.